Hola, què tal? Avui us parlaré d'alternatives a Amazon per comprar llibres online. Comencem! Salva el món, no compris a Amazon, deixa Endesa, fes-li cas a la Teresa i vine a Som Energia que et dona llum tot el dia. A few moments later. 12 o'clock midnight. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Quin ridícul. L'objectiu d'aquest vídeo és donar-vos a conèixer pàgines web, plataformes que et permeten comprar llibres online sense tenir que recórrer a Amazon, que és el recurs fàcil. La primera proposta que us faig és Libelista, que és una plataforma web que agrupa diferents llibreries i llavors el que ofereixen és un negoci de qualitat i de proximitat. Bàsicament el que pots fer és comprar en una llibreria i llavors el que fan és que aquella llibreria que tu decideixis que és la teva llibreria de referència, doncs pots anar a buscar el llibre allà o el pots fer que te l'enviïn a casa. La pàgina web està molt xula, vull dir, tens ressenyes, tens el llibre al mes, tens entrevistes, està en català i en el futur en euskera i galego, que també s'agraeix moltíssim, encara que jo no sàpiga galego ni euskera, però bueno, tenir aquesta consciència, no?, per les llengües del territori, evidentment crec que també està en espanyol. Cataluña se ha demostrado como una sociedad poseída por el afán totalitario y dictatorial de exterminar al que no sea separatista. 1. Libelista. Libela, qué desastre si tú te vas. Libela, explota mi corazón. La segona opció que us porto és Todos tus libros, que és una pàgina web bastant similar a Libelista. Jo encara no he utilitzat aquesta pàgina web, perquè la vaig descobrir fa molt poquet, fa 5 dies, però té algunes coses interessants. Té una part de la web que es diu Tus estanteries, on tu pots organitzar els teus llibres i els altres ho poden veure, poden decidir, ostres, aviam, quin llibre llegeix, no sé què. Bueno, bàsicament generar aquest punt de comunitat, no? I el que més mola és que pots regalar xecs regals de, per exemple, jo compro un xec regal de la llibreria Pebre Negra, per un import de 20 euros i llavors la persona va a la llibreria i compra un llibre d'allà. Llavors, clar, és una manera de fomentar molt directa la compra en aquest tipus d'establiments. I per últim, last but not least, la Llama Store. La Llama Store, la Llama Store, si t'agraden els LOLs, vine a la Llama Store. La Llama Store, al carrer Villarroel 34, Barcelona. Ni tan mal, Vull dir, la Llama Store té una pàgina web super xula, super fàcil de fer servir, molt intuïtiva, 100% actualitzada, així que mil felicitats, avi, per això, perquè no és fàcil, i tens l'opció de la Llama Box. Jo encara no soc de la Llama Box, però m'estic pensant que per 25 pavos al mes t'envien un llibre sorpresa. Crec que el mes passat van enviar un que es diu Gordo de Feria, i ja me l'he acabat comprant, perquè tothom que és de la Llama Box me l'ha acabat recomanant. I a part, amb la Llama Box, tu pots encarregar pedidos de llibres a la Llama Store i te'ls envien a casa sense costos d'enviament. Fins aquí el vídeo d'avui. Jo no coneixo més plataformes online per comprar llibres alternatives a Amazon, així que si en coneixeu alguna altra, us agrairia moltíssim que m'ho diguéssiu als comentaris. I si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, subscriviu-vos, doneu la campaneta, feu-li me gusta, que és gratis. Si has arribat fins aquí d'aquest vídeo, li donaràs el me gusta. Fins aquí, vídeo d'avui. Ciao, ciao, Déu us beneixi. Curt, concís.